mi és un honor molt gran que l'amic Alejandro hagi pensat que jo podria ajudar a ajudar-lo a presentar el llibre, que és feina seva, no? L'Alejandro tenim molts anys de recorregut conjunt. Crec que es nota en l'obra de l'Alejandro i en la meva, la influència mútua, dels debats, en fi, els aprofundiments, no? Per qui no tingui una idea de la trajectòria de l'Alejandro, diguem que ha sigut durant, a part de ser metge de professió anterior, ha sigut professor del Departament d'Història Moderna i Contemporània de la Universitat Autònoma de Barcelona, de Bellaterra, no? Ara està jubilat, que no vol dir retirat, com aquí hi ha una prova, aquí hi ha una prova de que no s'ha retirat, val? I que el treball intens amb el que continua immers. I de la molta obra historiogràfica, crec que la més relacionada a aquest llibre és el seu llibre, jo ho diré malament, Arbeit macht frei, és a dir, el treball ens farà lliures, en la que és un estudi sobre el treball en les dictadures feixistes, i el seu llibre sobre la biologització de la política a Alemanya, el compromiso fàustico. Per tant, té molts articles també sobre Alemanya, i per tant doncs, es pot dir que el llibre que avui presentarà és el lloc on tots aquests llargs anys de recerca, d'investigació, de reflexió, doncs, per dir-ho d'una manera, on ha desembocat tot això, tot aquest treball previ. O sigui, no és la primera vegada que s'afronta el tema alemany, el nazisme, el feixisme, sinó que, en fi, ha sigut part essencial de les seves publicacions i dels seus treballs de recerca. També he de dir que vam, en un moment determinat, en l'època del procés, en l'època que diguem-ne, hi havia companys i persones que deien que la nació i que la classe era contradictòria amb la nació, aquest tipus de discursos per, diguem-ne, separar-se del procés democràtic popular que s'estava vivint a Catalunya, doncs vam fer alguns d'aquests companys parlaven de la Rosa Luxemburg, posant fora de context les seves posicions, i vam fer un treball entre els dos, un treballet més o menys així. Tindríem d'haver fet un pamfleto de 50 planes per incidir, però en fi, som així. Parlant de la independència de Polònia i de la Rosa Luxemburg i de Lenin, etc. Fins aquí la part de l'obra anterior. Aquest llibre, diguem-ne, des del punt de vista del títol original del llibre, era bastant més llarg, com tot, que el títol encertadíssim que ha posat l'editorial. Us el llegiré no per dir que és millor, sinó per dir quina és la intenció de l'autor. Deia Alemania y la Revolución Pasiva, 1871-1939. Un ensayo sobre la Alemania moderna mediante el pensamiento gramsciano.
És a dir, aquí en aquell llibre conflueix tota la recerca anterior i més amb intentar usar eines gramscianes per entendre el que va ser finalment el nazisme, no? Llavors, això seria la síntesi del que jo volia dir. Jo hem pensat que li podríem fer això en base a preguntes, que espero que siguin breus, i respostes que poden ser tot, no tenen el temps, tenen temps il·limitat. Bueno, más o menos, porque también un país de la librería. Si hauran de tancar una hora, ens donaran alguna. Llavors, revolució passiva, ho veieu en el títol, no? És un concepte gramscià i per què s'aplica al cas alemany, al cas del nazisme, però més enllà, al cas de la formació de l'Estat-nació alemany? Bueno, como decían, abans de parlar voldria dir unes paraules i primer de tot, és una broma tonta, però primer de tot dir dues coses. Primer, que molts dels conceptes gramscians que jo he utilitzat en aquest assaig els dic al company amic Joan Tafalla. Antonio Gramsci. No, el qual és així. És a dir, jo he après moltes coses sobre Gramsci a través d'en Joan. I la segona cosa és felicitar a l'editorial per la magnífica edició que han fet, perquè han fet un treball preciós i a més han fet més del que s'havia escrit, que és fer un índice temàtic, un índice analític, que és una joia, perquè això és un instrument importantíssim per a aquell, jo invito que llegeixin tot el llibre, per a aquell que no vol o no necessita llegir tot, vol buscar un tema concret, lo pot situar perfectament. I això és una tarea molt complexa, que me l'ha estalviat a mi i que l'ha fet l'editorial. Per tant, són les dues coses que jo volia agrair. Una a Joan pel seu mestratge sobre Gramsci i a l'editorial per la brillante edició que han fet. El tema de la revolució passiva. A veure, la revolució passiva podem definir-la inclús pel seu contrari, que és una revolució activa. La revolució activa és quan les classes subalternes actuen i aconsegueixen fer-se amb el poder i canviar la societat i l'Estat. L'exemple més històric que tenim més a mà seria la Gran Revolució Francesa, la Revolució Russa en 1917, la Revolució Xina, la Revolució Cubana, que esperem que duri molts anys a pesar dels processos, etc. Per tant, la revolució passiva és la negació d'aquesta revolució activa. En realitat, la revolució passiva és la resposta de, justament, les classes dominants del segle XIX per evitar que es produeixi una revolució del tipus de la francesa i consisteix en que, al davant d'insurreccions, siguin esporàdiques o contínues reclamacions de les classes subalternes, les classes dominants introdueixen algunes modificacions, algunes reestructuracions polítiques i econòmiques per a poder conservar el control de la situació i, per tant, l'hegemonia. I aquí li dic l'hegemonia amb tota intencionalitat perquè per a Gramsci el concepte de revolució passiva va vinculat al tema de l'hegemonia. Què és l'hegemonia? Pues l'hegemonia és la combinació de l'exercici de coerció i consens en el qual les classes que tenen el poder poden dominar i dirigir a la societat. La coerció és fàcil d'entendre, és l'aparat repressiu, és la magistratura, és l'exèrcit, la policia, que exerceix mediante la violència, el monopoli de la violència, la seva comesa i conté els processos o les insurreccions, rebel·lions de la classe subalterna. I què és el consens? Que és l'aspecte més important de l'hegemonia. El consens és aquell conjunt de valors, de pràctiques, d'objectius que detenta la classe dominant o un bloc dominant, un conjunt de classes dominants, que són assumides com legítimes per el conjunt de la societat. És el que nos passa avui dia quan la Margaret Thatcher va elaborar l'acrònim TINA, no hay alternativa, there is no alternative,
és que està dient això, no? Tenim que assumir que a fora del capitalisme no hi ha cap alternativa. Això legitima el paper de direcció que té la classe dominant. No podem transcendre els murs, la contenció, els límits que ens marca el capitalisme, i a dintre d'aquests límits podem negociar coses, podem aconseguir o podem perdre coses, però no podem ultrapassar-los. Ese és l'efecte d'un domini hegemònic exercit per una classe dominant o per un bloc dominant, o sigui, un conjunt de classes. En el cas d'Alemanya és bastant clar això. Per tant, en Alemanya es dona claríssimament un procés de conquista de l'hegemonia a través d'una revolució passiva. La primera revolució passiva és la que està... Jo no vaig a contar-vos el llibre perquè m'encantaria que lo llegís, no sé què. Però la primera revolució passiva és la de Bismarck. En Bismarck es constitueix el Kaiserreich, o sigui, el segon imperi. El primer és l'imperi, el Sacre Imperi Romà i Germànic, que acaba amb Napoleó, en l'edat mitjana, que acaba amb Napoleó. El segon imperi, el Kaiserreich, és amb el Wilhelm, el primer emperador, el saló de miralls de Versalles, és proclamat emperador d'Alemanya, el rei de Prússia. Prússia era de tots els regnes que formaven aquesta protonació alemana, el més poderós en tots els sentits, militar i industrial, perquè, com sabem molt bé, la Prússia abarca l'Alemanya de l'Este i l'Alemanya de l'Oeste, o sigui, el que és la Renània, la zona del Ruhr, la zona molt militar, també és la prussiana. El rei de Prússia és consagrat emperador d'Alemanya. Ahí, diguem, a través d'aquest procés, que és resultat d'una guerra. Una cosa que, gràcies perquè l'Ignacio lo comentava, el paper del exèrcit en la construcció dels estats. En el cas d'Alemanya, similar al cas d'Espanya o d'Amèrica Llatina, l'exèrcit compleix una funció en la construcció de l'Estat. En aquest cas, la construcció de l'Estat alemany és el resultat de tres guerres. La primera és la guerra contra Dinamarca, per la qual Alemanya es queda, bueno, la que era en ese moment la Confederación del Nord. No era todo lo que ocurría como Alemania, sino la parte nord. Prusia, más los estados del norte, queda como el Schleswig-Holstein, es que es la parte aquella que le roba a Dinamarca. La Segunda Guerra, con la derrota del ejército austríaco en Sadowa, es la guerra contra Austria, del 1866. I la tercera, la guerra franco-prussiana, que ahí per això es proclama a Guillermo I emperador d'Alemanya en la sala dels miralls del Palau de Versalles, la potència ocupant. No? Per tant, aquest és el començament de la primera revolució passiva. Revolució passiva per què? Perquè d'alguna manera, diguem, la classe dominant o el bloc de classes dominants alemana estan responent a una exigència d'unitat alemanya que ve d'abans del 48, de la famosa revolució del 48, que al principi són expressions d'un desig democràtic popular de construcció nacional. O sigui, els alemanys volien reunir-se, tots els regnes petits, grans, gros, petits, en una nació perquè reconeixien que tenien una cultura comuna, una cultura que s'ha expressat a través de la literatura, a través de la música, etc. O sigui, ahí hi ha una demanda popular que, diguem, s'aconsegueix de la mala manera, a través d'un triomfo militar i d'un reforçament de la casta militar i de la classe dominant, tant els Junkers, els grans terratinents, com dels grans capitalistes, els grans industrials, que són els que han donat aquesta potència militar a Prússia. No és una revolució popular que construeix la nació alemanya, però és una resposta, construeixen el primer estat unificat en Alemanya. No? I el segon pas és, justament, clar, és un procés, Alemanya sofreix sota el Kaiserreich, un procés molt vertiginós de transformació. Passa de ser un país eminentment agrícola a un país industrialitzat i amb una indústria molt potent i que comença a disputar la primacia industrial a la Gran Bretanya, que fins a aquest moment era el taller, no?, del món, i va competint amb l'altre competidor que són els Estats Units. Hi ha tres en joc: Gran Bretanya, Estats Units, Alemanya.
Per tant, per aquest procés vertiginós, clar, produeix dislocació social i produeix fenòmens que genera el procés industrial, la creació d'un gran proletariat, el desenvolupament del sindicat i d'un gran partit socialdemòcrata. I vull aclarir una cosa. El Partit Socialdemòcrata avui en dia nos suena a una cosa reformista, incluso frenadora de procesos revolucionaris, pero en aquella época, en el siglo XIX, el Partido Socialdemócrata era visto por las clases dominantes como una amenaza al sistema. Yo tengo la foto en casa, pero si yo hubiera un proyector sería guapo. En una visita que van a hacer al Deutsches Museum en Berlín, hay un cuadro precioso, un óleo, que es de un meeting socialdemócrata después de la derogación de las leyes antisocialistas, donde se ve a un militante socialdemòcrata adreçant-se a un públic que són obrers, són obrers, no són burguès, són obrers, i dos números de la policia imperial en la mateixa taula vigilant l'acte. Jo crec que és molt expressiva aquesta imatge perquè veus com el temor que tenía a la acción socialdemócrata. Hoy en día, bueno, ese desenvolupament del movimiento socialdemócrata y del sindicato socialdemócrata es otro resultado de ese desarrollo, de esa modernización de Alemania que está realizando en aquesta revolución pasiva. Per tant, claro, aquesta classe obrera, que és organitzada a través del Partit Socialdemòcrata i el sindicat, comença a exigir coses, comença a pressionar. I ahí és quan el govern imperial genera dos peces claus per, diguem, guanyar-se un suport de la classe obrera i separar de la socialdemocràcia, que és la creació del sistema de seguro de salud y de la jubilación. Es el primer país de Europa que crea un embrión de welfare state. Esos son los pasos que determinan, y ahí culmina la revolución pasiva bismarckiana con un èxit que es va prolongar fins a, digamos, és un èxit fins al moment en què Bismarck és despatxat por el segon Kaiser, un tío jovenet, con muchas ansias de controlar porque el padre d'aquest deixava que Bismarck governés, però el que le va succeir, Wilhelm II, Guillermo II, él quería asumir, es un poco una amiga de Alfonso XIII, ¿no? Pues sí, no, acá el emperador soy yo y yo controlé el gobierno. Y lo despacha Bismarck. Lo despacha y hay una caricatura muy famosa de la época que se ve con un vaixell de guerra y Bismarck pasando por la escala y el emperador desde la borda, ¿no? Lo está mirando como marcha. Y claro, una de las cosas que fan es derogar las leyes antisocialistas que había aprobado Bismarck, eso me había olvidado. Era el palo y la pastanaga, o sea, las leyes aquestes de seguridad social que os comentaba, pero no tenéis las leyes antisocialistas, persecución del ciudadano. El Kaiser inicia una mena de viraje populista, o aparentemente populista, por el cual deroga las leyes antisocialistas ante la presión también del Partido Liberal, que es un partido que ve el 48, que ha fet una cooptación por el bloque de poder, ¿no? Ha renunciat a la democratización de Alemania a canvi d'un desenvolupament capitalista pleno, y el Kaiser deroga las leyes antisocialistas. Claro, aparentemente, ¿por qué las deroga? Bueno, por una cosa muy importante. En aquel momento, malgrat las leyes, el movimiento continua funcionando. Y que el Partido Socialdemòcrata continua funcionando. Y els miners del carbó son la punta de llança d'aquest moviment. Clar, la Marina de Guerra, pues el Kaiser tenía pretensiones imperiales, ¿no? Aquello del lloc sota el sol, el Lebensraum por una parte y la conquista del món per l'altra, necessita una flota poderosa, i aquesta flota va amb carbó. Clar, si els miners fan vaga, si els miners retiren, si no tenim la col·laboració dels miners, pues no tenim flota, no tenim.
Entonces es el Kaiser el que impulsa la derogación. Bueno, el gobierno del Kaiser comienza de esta manera, aparentemente amb bon peu, però la inestabilidad política, yo para la inestabilidad política va acentuant-se en el transcurs del temps, entre altres coses perquè no han derrotat a la socialdemocràcia i al mateix temps comença a sorgir un potentíssim moviment ultranacionalista, racista, antisemític, que le exigeix al Kaiser que compleix con el propòsit de expansión territorial, del Lebensraum, de avances a l'est, hay que avançar fins a l'est. I per tant, diguem que el govern imperial s'encontra entre dos focs. La forma de sortir d'això, i tal vez ahora sí simplificar la explicación, pero es uno de los motivos por los cuales esclata la Primera Guerra Mundial. No es el único, hay un conflicto internacional, no es que Alemania sigui la única responsable, pero una parte del motivo por el cual esclata, o sea, por qué Alemania va a la guerra, es porque la mejor forma de calmar o de unificar la nación y evitar conflictos es crear un enemigo exterior y desencadenar una guerra, que es lo que va a pasar. En ese momento, el Kaiser cree que recupera el pulso perdut durant aquests anys, es crea una aparente sensación de unidad nacional, ahora son tots alemanys, aquí no hay ni socialistas ni conservadors, tots som alemanys, ¿no? Como diría el Rivera, el que era el ciudadano, ¿no? Aquí son todos españoles. Bueno, y es efectivamente, al inicio de la guerra hay aquello que es el espíritu de 1914, que pretén substituir al espírit de 1789. I això se va retomar després. Però, com tots sabeu, la guerra va terminar en un desastre per a Alemanya, en una crisi orgànica, com diria Gramsci, l'Estat se va enfonsar, va haver una revolució. Bueno, parlo aquí perquè si no, pues va continuar. Això ens porta a una idea que Gramsci va dir pel feixisme italià. El feixisme és un producte de la història alemanya. I el llibre aplica per analogia, aplica aquest criteri a la història alemanya. O sigui, no ens podem explicar el triomf del 33 sense una visió de llarga durada, perquè l'escola dels annals francesos parlaven de la llarga durada. O sigui, sempre tenim la idea de que el feixisme ha fet un cop d'estat. El feixisme ha fet una marxa rapidíssima, perquè entre el 30 i el 33 és veritat que l'ascens electoral és brutal, però aquest ascens electoral, diguem-ne, prové d'aquesta llarga durada de la història, de la primera revolució passiva i del fracàs de les revolucions passives a la República de Weimar. No? Exactament. Llavors, una mica ens has deixat a la revolució, explica, si et sembla, aquestes revolucions passives que es produeixen durant Weimar, les que triomfen, les que fracassen, en fi. És l'altre eix del llibre, no? Sí, a veure, com vaig dir fa un moment, el final de la guerra té com a conseqüència la caiguda de l'estat imperial, l'abdicació del Kaiser, el Kaiser refugia en Holanda, i la proclamació d'una república. Una república va amb mal peu perquè la dreta i el sector promonàrquic van dir que la proclamació d'una república, o sigui, els republicans són els culpables de la derrota. Això va donar origen a una llegenda, dos legendes, o sigui, la llegenda de la punyalada per l'espatlla, per l'esquena, perdó, per el qual se l'atribueix als comunistes, socialistes, anarquistes, jueus, republicans i tutti quanti que no fora d'ells,
la culpa de la pérdida de la Primera Guerra Mundial, cual por supuesto es un gran mito y una gran mentira, pero esa mentira va a costar molt combatir. Pràcticament durant tota la República Weimar va haver litigis i idees i debats sobre aquesta qüestió. Clar, la proclama de la República, que a més, per a més INRI, diguem, en l'últim moment de la guerra, a l'octubre, o sigui, la guerra va acabar a les 11 hores del dia 11 del mes 11 de 1908. A las 11 horas del 11 de noviembre de 1908. Acabaron en un armisticio. Pero en octubre ya, los tres partidos, el Partido Socialdemócrata, el Partido Demócrata, que es el heredero más genuino del revolucionarios del 48, no socialistas, pero demócratas, y el Centrum, que és el Partit Catòlic, que és un partit interessant, perquè és un partit molt transversal, té connexions amb l'empresariat, també amb els agricultors i també amb part de la classe obrera. Especialment a l'àrea Baviera té una base. Aquests tres obliguen d'alguna manera a constituir un régimen una monarquía parlamentaria, semiparlamentaria. Se nombran un canciller, que es el príncipe Max von Baden, y pilotan la cuestión hasta el resultado aquel del armistici y la abdicación del rey. Por otra parte, la clase obrera, o sigui, el 3 de novembre se produeix la insurrecció dels mariners a Kiel i comença en un procés rapidíssim, que és qüestió de 2, 3, 4 dies com molt, a la constitució de consells obrers, mariners, soldats, inclús d'alguns consells camperols en tota Alemanya, que pressionen per el final de la guerra y la caiguda de la monarquía, o sea, el fin del imperio, la monarquía y la proclamación de la república. Friedrich Ebert, que es el secretario general de la socialdemocracia, no tenía especial interés en la proclamación de la república, sino que él lo que volía era una monarquía parlamentaria del estilo de Gran Bretaña. Esa era la aspiración del líder socialdemócrata. Pero resulta que Karl Liebknecht, compañero de la Rosa Luxemburg, recién sortido de la cárcel, proclama en lo que les digo en Berlín, les digo en la tarta de bodas, que es el Palau Imperial, que está trancada en Berlín, proclama la República Socialista. Y entonces, para contrastar eso, Philipp Scheidemann, que era el segundo de Ebert, proclama en la Cancillería, y incluso hay una grabación de filmación de eso, en la ventana, en la finestra de la Cancillería, proclama la República Alemana. En aquel momento, o sea, Ebert se ve incondicional y avanza en la formación republicana. En aquel momento, la República crea un Consejo de Comisarios, copiando de alguna manera el modelo soviético, ¿no? El modelo ruso. Consejo de Comisarios, presidido por Ebert, formado por miembros del Partido Socialdemócrata y del Partido Socialdemócrata Independiente, el USPD, que es el alta partit, és una rama esquerra de l'SPD, que ha trencat amb l'SPD, especialment per el seu desacord amb la política de suport a la guerra, i aquests dos partits formen aquest Consell de Comissaris. Però tot això està suportat amb un sistema consejista que vol anar més enllà de la Constitució de la República Parlamentària. La respuesta de la socialdemocracia es, contrarrestar en lloc de facilitar o de ayudar a la continuidad del proceso revolucionario. Aquí lo intento simplificar, después de leer el libro. Es en lloc de ayudar al proceso revolucionario, es frenarlo. Y frenarlo incluso implica reprimirlo. Y se reprimeix amb sang. Per això, Rosa Luxemburg i
Karl Liebknecht són assassinats el 15 de gener de 1919, després d'una insurrecció que ha passat a la història com una insurrecció espartaquista. Espartaquista és una rama, un sector dentro de la socialdemocràcia que se va escindir, un grup molt revolucionari, del qual una de les capçaleres és Rosa Luxemburg i Karl Liebknecht, però que van a ser un dels embrions del Partit Comunista d'Alemanya, el KPD, que es va constituir entre el 31 de desembre i l'1 de gener del 1919 de desembre de 1918 i l'1 de gener de 1919. I un parell de setmanes després esclata una gran insurrecció que passa a la història com una insurrecció espartaquista, però no és cert, és la insurrecció del USPD más el espartaquista, perdón, o sea, del KPD más el USPD más los delegados de empresa, los delegados revolucionarios de empresa, que és una figura que ha estat sorgint en altres països d'Europa al caliu de la Primera Guerra Mundial. Los delegados de empresa, los shop stewards en Gran Bretaña, los delegados obreros de las fábricas torinesas, del moviment torinès, del Gramsci va tenir una gran participació. És un moviment que té més realitats que exclusivament d'Alemanya, o sigui, i va més enllà d'una insurrecció espartaquista. Però com acaba esta insurrecció? Pues acaba en sang, una brutal represión por parte del SPD con el support del ejército alemán. O sea, el ejército diu, nosaltres respetarem este régimen, però el control de la violència el tenim nosaltres. I ahí comença a haver una gran dependència d'este primer govern republicà de la disponibilitat de l'ejército. No va ser l'única vegada. Habrà altres mobilitzacions que estan igualment reprimides fins que caigui la que es diu la coalició de Weimar, que són els tres partits que van formar. Quan després el Consell de Comissaris del Poble es dissol una vegada aprovada la Constitució i constituir les primeres eleccions con el nombrament del primer president de la República de Weimar, que és el propi Friedrich Ebert, i es nombra un canciller, que el primer canciller va ser Philipp Scheidemann. Però és un govern format per socialdemòcrates, por demócratas, o sea, miembros del Partido Demócrata, y del centro. Y es denominado como la coalición de Weimar. ¿Por qué la República es de Weimar? Porque la Constitución es va a debatre en la ciudad de Weimar, la ciudad de Goethe, porque en Berlín era muy peligroso, dada la situación de conflictos y de luchas obreras que había en ese momento en Berlín. Va a caure aquesta coalició de Weimar i va ser substituïda per un govern del centre. I ahí és una de les revolucions passivas, la primera revolución pasiva que va a fracasar. ¿Por qué? Porque la socialdemocracia, junto con los otros partidos, la coalición de Weimar, ¿qué va a intentar? Algunas reformas, como por ejemplo el reconocimiento del sindical, la jornada laboral de 8 horas, pero sin ir más allá de lo que el propio movimiento obrero estaba exigiendo, que era la nacionalización de las industrias básicas, el carbón y la industria pesada, la industria del armamento, ¿no es cierto? Un amplio plan contra el dominio terrateniente en Prusia y en otras zonas. Bueno, todo això es frenat a canvi de reforma. La jornada de 8 horas, el reconocimiento de los sindicatos, el reconocimiento en las unidades de las empresas, el reconocimiento del contrato, del convenio colectivo. Esta es la primera revolución pasiva fracasada. La segunda es la que después de un periodo de molta turbulencia, entre ellos la hiperinflación de 1923, donde un cigarro costaba 1 millón de marcos y cosas por el estilo, o más. Es decir, se estabiliza la moneda a través de un ajuste durísimo, presidido por Gustav Stresemann, que restaura parte de las conquistas obreras guanyadas en el 18-19, son liquidadas de fet con el pretexto de que la economía está hecha un desastre y que cal recuperarse, y por tanto, si la jornada laboral dels miners s'havien aconseguit les 6 hores, pues tornaven a les 8 hores, y si a la fàbrica de 8 horas a 10 o 12. Bueno, o sea, hay un retroceso de las conquistas
Però aquesta situació d'un ajust molt dur estabilitza l'economia i permet que durant un temps la cosa estigui apaciguada fins que el divendres negre de la bolsa de Nova York, catacrac, gran depresión que se agudiza en Alemania no el 29, aunque hay algunos signos previos, sino a partir de 1930. Y coincide justamente con el primer triunfo en septiembre de 1930 dels nazis, que passen de tenir un 2% dels vots en les eleccions del 28, en les de setembre del 30 passen al 18%, un salt considerable. I ahí comença progressivament el crecimiento y per tant a esta segunda revolución pasiva, porque es ser el 27 la estabilidad le permite a un gobierno que era predominantemente, bueno, en el cual participaba la socialdemocracia, pero era predominantemente de centro derecha, aprobar el primer seguro de atur, la primera vegada, 27. Calculant que con els càlculs que havien fet tindrien que cobrir uns 800.000 persones. Clar, entre el 30 i el 31 puja l'atur de 800.000, com cada 2 o 3 milions, i era inabastable. Els empresaris es negaven a contribuir con més quotes, exigeixen que se liquide el seguro de atur, bueno, un desastre, i ese és el fracàs de la segona revolució passiva. Per tant, de la tercera revolució passiva. La quarta, i jo no vull fer spoiler, però lamentablement triomfa, i triomfa quan triomfa els nazis. I ahí comienza la barbàrie. Però clar, ese és altre... Si no... Ens saltarem el moment clau de la presa del poder, no? Per comentar un aspecte que no se sol usar, no? O no se sol entendre, perquè s'entén sempre el feixisme senzillament com un moviment de reacció. Sí. Els carlins serien feixistes, no? O, en fi, els bretons de la Vendée serien feixistes, que no. És reacció clàssica. El feixisme, tant a Itàlia com a Alemanya, té un efecte modernitzador. O sigui, respon als interessos més profunds, més estructurals del capitalisme. Això és el que ens explica Alejandro en el capítol corresponent. I Gramsci, en aquests moments, 2 o 3 anys després, 2 anys després, escriu un quadern a la presó, que és el quadern número 22, que és que es porta com a títol Americanisme i Fordisme. I llavors usa el cas italià, l'alemany i fins i tot el New Deal de Roosevelt per dir que el capitalisme necessitava un canvi antropològic, canviar la forma de ser del treballador mitjà, del ciutadà. I aquí el treball que l'Alejandro ha fet en l'anterior llibre i que us deia de la biopolítica, en fi, té un paper molt important. Calia fer un treball de canviar la biopolítica de la població, canviar l'estructura antropològica i al mateix temps fer un treball de neteja de la població, de l'eugenèsia. En aquest sentit, aquesta revolució passiva que significa l'arribada del nazisme és, en fi, o sigui, això es produeix als Estats Units, no en el context aquest, però hi ha un canvi en la forma de ser de la classe, amb les seves estructures, la seva mentalitat, però amb una situació bastant més, perquè s'augmenta, o sigui, el treballador passa a ser el goril·la amaestrat, no? I ensinistrat,
però que, en fi, se li augmenta el salari als Estats Units perquè es pugui comprar el cotxe. O sigui, apareix el consumisme que Benjamin ja està veient que s'està produint i tal. A Alemanya té un caràcter molt més brutal. Això. I a més treballat llarga història d'Alemanya que ens l'explica, o sigui, llarga durada de la història del capitalisme alemany que ens explica l'Alejandro, com el desenvolupament de la ciència quan es produeix el primer estat, quan es produeix la primera revolució passiva, la ciència passa a ser un element central i estratègic de l'Estat. No? I llavors la ciència què és? L'evolucionisme. Un evolucionisme entès d'una forma perversa. En fi, aquest tipus. Llavors, per mi, aquesta part del llibre, tot, però aquesta és molt poc sabuda, o sigui, poc coneguda. Ens quedem amb un clitxé, no? Quan parlem del nazisme, i no veiem aquest canvi antropològic més profund, que l'Alejandro ja ho havia treballat, ja dic, en l'anterior llibre, però que aquí aquest treball se sintetitza per poder-lo posar-lo al servei d'entendre el nazisme no com una simple reacció, sinó com una modernització profunda i un canvi estructural de la forma de ser de la gent. Aquest és l'intent fracassat del 45, però durant uns quants anys, en fi. Sí. A veure, totalment d'acord amb el que diu Joan. A veure, el tema de la modernidad y la modernización. Claro, entiende modernización, progreso, si entiende el progreso o la modernización exclusivamente como aquellas transformaciones que conducen a una mejora del bienestar de la población, evidentment, en aquest sentit, el nazisme, el feixisme no pot ser modern. Lo que pasa es que existen dos tipos de modernidad. Una manera que podría ser benigna y una manera perversa. Perquè el problema, i per això, com ben diu el Joan, el feixisme i el nazisme en concret, tal vez como la expresión más pura, el Ferran Gallego tenía un texto que decía el feixisme como la expresión más pura el nazismo como la expresión más pura del feixisme, recurréis y utiliza un montón, cantidad de recursos de la modernidad. Quan s'han fet estudis sobre el nivell de formació dels membres de les SS, eren tots, però molts d'ells eren doctorats en física, doctorats en ciències polítiques, doctorats en filosofia. No eren solament aquelles bèsties con la porra que iban golpejant a la gent. No. Per tant, el feixisme per aconseguir els seus objectius, que és un veritable programa d'enginyeria antropològica i social, recurreix a una tecnologia moderna per a la seva època. Clar, aquella tecnologia i aquells objectius estan dissenyats en funció d'una concepció de l'ésser humà que és el que ve d'esa llarga duració de la qual parla Joan. O sigui, el feixisme no sorgeix... Bueno, no, i tu parles de l'hongrec. Jo t'hi vaig dir de tu. El nazisme no sorgeix com els... Ai, Déu meu, les setes després de la pluja. Els bolets després de la pluja. No, n'hi ha un llarg període d'incubació que precedeix el propi feixisme. I és un procés que té molt a veure amb les profundes transformacions que té la societat del capitalisme, especialment en la segona meitat del segle XIX. En la segona meitat del segle XIX no solament hi ha un canvi vertiginós del capitalisme presidit per la segunda revolució industrial, que és la revolució de la química, de l'electricitat, ¿cierto? No del textil. El textil és la primera, però és la segona revolució que implica un canvi d'escala empresarial, un canvi de dimensió d'escala de personal empleat, no? Les grandes masses, recordeu temps moderns, en el qual tots aquests meravellosos progressos, que són
son invocados, son celebrados en los famosos congresos internacionales. El Congreso Internacional es una manera de solemne celebración de los avances a conseguir por aquesta civilizació. El capitalisme, que bàsicament és una civilizació eurocèntrica per tots els costats, a més, concomitantment con l'expansió de l'imperialisme i el colonialisme. Aquests són processos que caracteritzen aquesta segona meitat del XIX. Però, clar, resulta que aquest immens progrés no ha solucionat tots els problemes d'Alemanya, no ha portat a un benefici de tota la població, de tota la societat. Llavors, clar, justament el moviment obrer, la primera internacional, i també la segona, és que el capitalisme genera desigualtat, genera explotació. Per això, a pesar dels avanços tecnològics, n'hi ha una pobresa creixent, una polarització. Eso lo piensa el movimiento obrero, lo piensan los anarquistas, lo piensan incluso los libres pensadores. Pero las clases dominantes lo piensan que no. El problema es que la humanidad no es igual per natura. Per més que procurem educar, per més que mirar, hi ha gent que mai sortirà de la situació de degradació i decadència en la que es troba. Això crea teoria. I com a paral·lelament a tot això, hi ha un enorme desenvolupament de la ciència i comença a veure una imbricació entre la ciència i la indústria perquè se necessiten recíprocament, perquè el tio que va aconseguir, per un exemple, Fritz Haber, químic, Premi Nobel de Química, va aconseguir la síntesi de l'amonio que va permetre que durant la Primera Guerra Mundial Alemanya hagi pogut combatre durant 4 anys, perquè amb l'amonio, o sigui, amb el nitrogen, es fan dues coses: abonaments per a la terra, o sigui, per el menjar, i explosius. Alemanya estava bloquejada pels britànics, per tant no podia portar els nitrats de Xile, ni el guano, per tant tenia que treure l'amoníac d'alguns sitios. Pues de l'atmòsfera lo sintetiza Fritz Haber, un gran químic que estaba empleado en una de las empresas que después van a formar la terriblemente célebre IG Farben, Fritz Haber. Per tant, hay un lligament entre la indústria i la ciència que és brutal, com no se había donat abans. Los protagonistas de la primera revolución industrial eran mecànics, algún ingeniero, pero la de la segunda revolución son científicos. Y esa ciencia viene a abonar, con el portentoso desenvolupament no solamente de la física y la química, sino también de la biología y la medicina, viene a abonar a estas teorías de que, bueno, que los seres humanos no son iguales. No son iguales. Que hay diferencias y esas diferencias determinan que algunos progresen y otros no. La vinculación entre la ciencia y la industria, para que posen un ejemplo, a mí un momento culminante es que un concurso al 1901 que es organizado por la empresa Krupp, donde Friedrich Alfred Krupp va a morir al año siguiente del concurso. Propusaba una cuestión, un assaig, el millor assaig sobre qué podía enseñarnos la teoría de la evolución para el desenvolupamiento de la legislación y los estados. O sea, el millor assaig capaz de explicar cómo la teoría de la evolución podía contribuir a un millor gobierno de Alemania. Para Krupp era tan importante dominar las leyes de la economía como dominar las leyes de la herencia y la evolución para dirigir las cuestiones de los hombres, las cuestiones políticas. Fixar-vos fins a quin punt había una confluencia entre esa biologización de la política que trascendía enormemente el mar de los biòlegs o metges o antropòlegs o el que fos. Us dono una data que no està en el llibre, però està en altres coses que he fet. La quantitat de gent que es fa sòcia de societats antropològiques en l'últim terç del segle XIX és brutal. Des de militars, comerciants, enginyers, gent que va a la societat antropològica
casi como por hobby, como quien que va al teatro, es miembro de la Sociedad de Antropología. No? Bueno, per tant, aquests elements són els que donen lloc a l'aparició d'un racisme pretendidament de base científica, que va a ir acentuándose y va a ir agravándose a medida que apropem a 1914. En 1914, o sea, la Primera Guerra Mundial no va a dar origen al fascismo, va a ser la comadrona que va a catalizar el surgimiento, la posibilidad del fascismo en la medida que en la Primera Guerra Mundial es como que es coordinen i entrelacen tots aquells principis de l'adoració de la tècnica, els futuristes, la desigualtat humana, la eugenèsia, el biologisme, el vertigen i la capacitat de destrucció. És una cosa brutal. L'impacte, avui dia tenim, i amb tota la raó, el temor a una guerra nuclear. Però l'impacte que va provocar en la gent de la contemporánea de la Primera Guerra Mundial, la capacidad de destrucción que se va a desplegar en esa guerra va a ser imponente, va a ser impresionante. Ya venían experimentando, bueno, hay quien dijo que el primer impacto es de la Guerra de Secesión, después la Guerra Franco-Prusiana y las guerras coloniales. Pero la Primera Guerra Mundial es brutal, porque lo que se percibe en la Primera Guerra Mundial es la deshumanización total de la población civil y de los combatientes. Se habla de combate material, material es Schlag, decían los alemanes que era una batalla. O sea, es como si las cosas se enfrentaran entre sí. Es el mismo proceso de alienación que produce la producción capitalista, donde la mercancía se genera al margen de la actividad del hombre, un mecanismo mágico, ¿no?, que es el feticismo de la mercancía, pasa lo mateix en la guerra. ¿No es cierto? Cuando los acorazados que podían disparar a 7 kilómetros de distancia, el tío que está operando, él no ve el resultado. El resultado es terrible, pero él no lo ve. Eso crea un sentimiento de no culpabilidad de lo que está pasando, que no es lo mismo que si clava una bayoneta en el vientre de una persona, ¿no? O sea, toda esa capacidad destructiva, por eso no es casual. En inglés, ametralladora es diu machine gun, y en alemán es diu Maschinengewehr, o sea, la herramienta arma, el arma herramienta, se diu la ametralladora, no es casual que se diga. O sea, la industrialización de la guerra, a tal punto que justamente, y es lo que plantea Gramsci, cómo la gran empresa comienza a diseñar un nuevo hombre para garantizar un beneficio creciente y encuentra la solución en el taylorismo y el fordismo. Ese taylorismo se aplica también a la propia guerra mundial. Hay tecnólogos tayloristas que están calculando la velocidad con que se pueden cargar las balas en un cañón para ahorrar tiempo y poder aumentar la velocidad de disparo. O sea, que estem assistint a una aceleración que provoca, por un lado, admiración y por otro lado, un tremendo pánico. La solución quina és? La solució no la dona el viejo liberalisme que està en crisi, sinó que la solució la té que donar algú que es presenta com un salvador. Algú que és capaç de cohesionar aquest poble, que recuperi el espíritu de 1914, de la cohesión, donde desaparegui la lluita de classes, evidentment mantenint les coses com són, perquè si els seres humans no són tots iguals, evidentment alguns tenen que mandar i altres tenen que obeir, però tots harmònics, tots acceptant cadascú el lloc que li correspon en l'escala social, perquè a més se li concedeix el honor de que, aunque esté en una posición subordinada, si la cumples bien, será recompensado por el Estado y la sociedad. Si no cumpléis, será expulsado de esa sociedad. Entonces, crea, es lo que Víctor Kempler relata en el seu libro, que es una maravilla, las memorias de él son terribles, son esgarrifosas, porque la experiencia de una persona como es los nazis lo van imponiendo fuera de la sociedad, fuera de la sociedad.
Él es un jueu comunista, es un gran filólogo, es un alemán, de cultura jueva, y lo van aillando. Se salva porque la dona no era jueva. Eran los últimos que iban a la exterminidad. Y se salva porque con el bombardeo de Dresde, la dona vio, está el caos que hay en la ciudad y se tric la estrella y fugir. Y sí, pueden fugir hacia el sur y salvan. Pero va a contar cómo lo van aillando, lo van expulsando de esa sociedad. Y trabaja en una empresa donde él tiene una posición totalmente diferenciada, subordinada del resto de la gente que no es jueva. Entonces se crea una escala en la cual si portas bien y aceptas el lugar subordinado, no pasa al revés. Si te desvías un milímetro de lo que espera el liderazgo y la dirección, ahí quedas afuera. Y afuera estamos de freno. Y afuera están los campos de concentración. Y están los campos de exterminio. Esa es la sociedad que termina organizando el fascismo. Y es una revolución pasiva, porque para conseguir todo eso hay que transformar el funcionamiento del Estado, hay que transformar el funcionamiento de las empresas. La burguesía acepta perder la libertad a cambio de garantizar los beneficios. Las curvas de crecimiento de los beneficios, especialmente en la industria armamentista, la industria pesada, son brutales. Ahí hay unas tablas que se ven perfectamente. A diferencia de Estados Unidos, hay un libro escrito por un historiador alemán que es Entferne Verwandtschaft, o sea, parentesco lejano. Es como el fascistas italianos y alemanes observan al New Deal norteamericano. Y claro, encuentran coincidencias, porque los norteamericanos están aplicando las fórmulas de la realización científica del trabajo, Taylorismo y Fordismo, fenómeno muy alienante. Ford ha conseguido, como digo muy bien Joan, mitjançant dos cosas, la agencia Pinkerton para expulsar a los sindicatos de la fábrica y buenos salarios, era que ya a fair wage for a fair work, o sea, un buen sueldo por un buen trabajo, $5 la hora, pero porque parece que era mucho, o sea, le daban un buen salario, y a cambio de callar, si no se puede organizar, organizar un sindicato. Això és el Fordisme, o sea, la aplicación de la Organización Científica del Trabajo en Estados Unidos, en un sistema, en un régimen todavía democrático, que tiene elementos corporativistas, pero es un régimen democrático. Pero que a nivel de la funcionamiento del capitalismo, tiene una estructura de sometimiento del trabajador muy importante. En el caso de las dictaduras fascistas, Italia y Alemania, evidentemente no son democráticas, son dictaduras, y en donde el tema de un buen salario y cambio de un buen trabajo no funciona. Al contrario, hay contención salarial. Lo que sí hay que permite, aumentar los ingresos de una familia obrera es mitjançant la prolongación de la jornada laboral y la incorporación de nuevos miembros de la familia al trabajo. Como hay una reabsorción de la TUR, al mes, sí, no, prácticamente durante todo el proceso, fins a la guerra, hay una reabsorción de la TUR. A tal punto que el ATUR es tan mínimo que ahí es cuando los obreros pueden en algunos casos negociar mejores condiciones a los empresarios. A pesar de que las vagas están recontra prohibidas, hay campos de concentración establecidos al costado de las empresas. Aparte de lo de Auschwitz y la Farben, en la fábrica de las Bunas, en muchas empresas tienen un campo de concentración. Aquellos obreros que pasan muchos paros de baixa por malaltia, si el médico que hace la observación considera que esto no corresponde, al campo de concentración. Que no trabaja con masa diligencia, al campo de concentración. Sí, es un régimen de perpetuo, pero así hi ha moments, y en el libro yo poso algunos ejemplos, de petitas resistencias obreras, vagas que por ahí duran un día, están arriesgando incluso la vida, pero vagas de un día y que, claro, como la producción de armamento no puede parar, al final acaban cediendo, digamos, ¿no? Las mínimas cosas que van a pedir. Per això és una revolució. Jo l'acabo de 39 perquè ja parlar de la Segona Guerra Mundial seria un llibre a part.
Pero, sí, pero, sí, lo pasiono. Pero esa es la revolución pasiva, claro, que desde la perspectiva nazi les ha funcionado. És una transformació radical de la societat alemana, sí. Jo no seguiria fent spoilers, No, perquè si no, Si va potser algú comprarà el llibre però no se'l llegirà. exactament. Es tracta de comprar-lo perquè hem vingut a vendre llibres, no? Si no, altra cosa. Però també es tracta de llegir-los, no? Que a vegades no complim el cicle complet. Tiene pes como para hacer de pisapapeles, ¿eh? Sí, sí. Llavors, per tant, faria una última pregunta, si et sembla, perquè ho desenvolupéssiu i podríem plegar. No? A veure, hi ha una altra... O sigui, per tant, arribem a la conclusió, com s'ha posat a la publicitat de l'acte, de la presentació, que una societat que està patint una modernització molt elevada, que una societat com l'Alemanya, que al costat de la resta d'Europa té un nivell de cultura superior, més important, no? Perquè ha tingut... La modernització acaba amb la barbàrie. O sigui, la modernització, o sigui, el llibre d'alguna manera ens crida, no? A dir, atenció, en qualsevol promesa de modernització que representarà una millora material, perquè depèn de com l'experiència ens mostra que sota el feixisme anem a la barbàrie. No? I algun lector, avui en dia passa que els llibres d'història la gent molt sovint diu: i això per què serveix? Com podem combatre els perills que tenim ara mateix? No sé si teniu la sensació a vegades de los tenemos rodeados ellos a nosotros. No? Per què serveix? Com podem? Doncs jo crec que el llibre, en fi, ho hauràs de contestar tu, però jo vull contestar aquesta pregunta molt breument. El llibre és una completíssima demostració de que o estem organitzats davant del perill o, en fi, la història, si no es repeteix, almenys diuen que rima, no? Sí, exactament. Sí. Sí. Per tant, el llibre és una aportació molt gran al coneixement per part de la gent més culta, no? Que utilitza aquestes eines per augmentar el seu coneixement, per tenir arguments avui en dia per la lluita contra això. No sé, jo he dit que faré una pregunta que quasi l'he contestat jo. No, està bé, no, sí, totalment d'acord. Amb això, amb el que diguis. No, a veure, clar, el tema és per a què serveix. Sí, sempre diem que els historiadors no som antiquaris. O sigui, perquè no tenim botiga i tenim coses antigues. El que serveix la història és, evidentment, per ajudar-nos a reflexionar sobre el present, permanentment, i veure què continuïtats i què discontinuïtats hi ha en el present. En què, en una situació com l'actual, es sembla o es diferencia de lo que va a pasar. Hay elementos que aquí, bueno, cuando leí el libro hay una cosa muy importante que habla de Gramsci el papel de los intelectuales, y ojo, no intelectual aquel que escribe libros y da una conferencia, él habla como intelectual, incluso el empresario, es todo aquel que es capaz de formular objetivos, propuestas que son asumidas de manera más o menos completa por el resto de la sociedad. Es un ingeniero, un metge, un empresario, un señor que fabrica máquina pesada o máquina lleugera, tots per ells són intel·lectuals. Clar, per això, d'alguna manera, és important analitzar si avui dia està passant això o no i què és el que diuen aquests intel·lectuals. No? Clar, quan revisem, mirem una mena de pensament actual, diem
bueno, el TikTok y los y el Vox y el Vito, ¿cómo se llama? Vito Quiles y todo, oh, porque es un tonto, yo qué sé. Sí, puede ser un tonto, no, pero ya hay un desenvolvimiento extraordinariamente potente de un aparato intelectual que está militando clarísimamente y que no está militando desde 2 días o 2 años, prácticamente desde la segunda mitad del siglo, o sea, cada mes que desde la famosa crisis del estado de bienestar, que no va a ser tal, sino que el estado de bienestar lo van a hacer entrar en crisis, no es que estaba en crisis, ¿no? Cuando es tranca el pacte del 45, y los empresarios no vuelven contribuir más al pacte del 45, es cuando empieza a derrumbarse el estado de bienestar, simultáneamente comienza a aparecer toda una teorización que comienza a recuperar aquellas bellas ideas. Por ejemplo, si una cosa para mí es fundamentalmente un núcleo característico del fascismo, es la desigualdad humana. La base ideológica del fascismo es la defensa del carácter insuperable e irremediable de la desigualdad humana. Es un problema biológico, natural, y per tant una ley biológica, como una ley física, no es pot derogar. Per tant, la desigualdad es producto del propio funcionamiento de la biología. Ese es un núcleo esencial del fascismo. Un metge, Fritz Lenz, que va a ser director de la sección de eugenesia del Kaiser Wilhelm Institute, que sería el equivalente al CSIC de hoy día aquí, y hoy día es la Max Planck Gesellschaft en Berlín, que es la heredera después de la guerra, claro. O sea, un personaje, era un metge, eugenista, un metge de gran prestigio científico en su época, afiliado al año 37 al Partido Nacional Socialista, que decía, el nacionalsocialismo no es otra cosa que biología aplicada. Así de claro. Bueno, por tanto, para mí, la defensa de que los seres humanos son desiguales y que es irremediable y que intentar de alguna manera arribar a una sociedad de iguales es un error antinatural que va contra designios de la naturaleza, es propio del fascismo. Bueno, este pensamiento brutal, espantoso, está totalmente recuperado hoy día. Es el pensamiento que desde la sociedad de Montpellier, que es uno de los templos del neoliberalismo, se está propagando y que arriba a nuestros días al señor Milei, al señor Trump, al señor Bolsonaro, al señor De Vos, etcétera, etcétera, etcétera. O sea, molts dels elements de la ideologia fascista estan avui dia circulant i alimentant l'aparell de construcció d'una nova hegemonia en aquest sentit. Per tant, en la lluita, com diu molt bé Joan, tenim que organitzar-nos, tenim que intervenir, evidentment, i fonamentalment combatir l'extrema dreta con medidas claras y valentes de canvi social, però també tenim que combatir i saber bé les claus del pensament d'aquests que estan proposant un retorn a aquesta reforma. Jo us podria aquí llegir exemples, però és brutal, és brutal. Mira, Friedrich von Hayek, que este és molt conegut, además Milei diu que és un dels seus inspiradors, y Trump seguramente, en camino de servidumbre con el socialismo, la justicia. El socialismo ha difundido entre la gente la creencia de que los individuos tienen derecho a ciertas prestaciones con independencia de cualquier participación y contribución. Posa en discusión si cal subsidiar o no a los parásitos. ¿Quiénes serían los parásitos? Que en su lógica exclusivamente mercantil gastan sin generar riquezas. En su óptica, los débiles e imposibilitados, los muy jóvenes, los ancianos. Esto lo escribió es un libro, él lo escribió en 1988, un libro que se llama La fatal arrogancia, los errores del socialismo. Encuentra la sociedad Montpellier reunida en Tokio, Japón. Uno en cualquier ámbito dice la sociedad Montpellier, a ninguno se le ocurriría decir, no, pues es un nido de fascistas. No, pasa como una sociedad liberal, ultraliberal, no. Es esto la sociedad Montpellier.
Ludwig von Mises, el otro que también de la escuela austríaca, que también Milley lo reivindica cada 2 por 3. No se puede negar que el fascismo y todas las tendencias dictatoriales análogas están animadas por las mejores intenciones y que su intervención ha salvado por el momento a la civilización europea. Los méritos adquiridos por el fascismo permanecerán por siempre en la historia. Esto lo publicó en 1927 y se republicó en castellano en 2015. O sea, hay alguien que está recuperando estas maravillas del pensamiento neoliberal. Y así podríamos seguir. Bueno, hay un libro famoso, este se lo he comentado, Murray Rothbard. Este es otro que digamos sería como los últimos herederos de la escuela austríaca, que también Milley lo nombra como su maestro indiscutible. Tiene escrito un libro que es El igualitarismo como rebelión contra la naturaleza y otros ensayos. Que no sé si me explico, no es una deducción mía lo del tema del igualitarismo, lo dice Nietzsche. No sé si me explico, ¿no? A Richard Lynn, un psicólogo británico que murió hace 2 años. Defensa una decisiva intervención estatal para modelar e impulsar la superioridad genética. Thilo Sarrazin, que pertenecía al Partido Socialdemócrata Alemán, pero el actual, no el de aquel del cuadro, ¿no? A Alemania va a utilizar el mismo argumento que Richard Bernstein y Charles Murray. ¿Quiénes son Richard Bernstein y Charles Murray? 2 profesores de la Universidad Norteamericana que en el año 94 van a publicar un libro que se llama The Bell Curve, Intelligence and Class Structure, o sea, la curva de campana, inteligencia y estructura de clases, donde él dice que los negros no son pobres porque están marginados, sino que son pobres porque son menos inteligentes que los blancos. Y que por lo tanto, claro, eso es un hecho insuperable. Por más que usted haga programas de ayuda social a la población afroamericana, no hay manera de que progresen, no hay manera que lleguen a ningún lado, porque son inferiores a los blancos, y no hay otra vuelta. Esto es del año 94 y es un libro que está publicado en mitjans acadèmics, de la mateixa manera que el Fritz Lenz també l'any 31, quan aquesta afirmació és un llibre acadèmic. Jo els alumnes que tenían, había un curso de doctor que feien d'això, y yo les pasaba las recensiones de la época que están publicadas. Y las recensiones son todas, bueno, sí, puede ser, sí, esto aquí puede haber afinado, bueno, aquí está muy bien, pero ningún parte del cuestionamiento del núcleo fundamental de lo que el tío está bien y defensando. O sea, en el fondo, o sea, el núcleo fundamental del pensamiento, están de acuerdo. Para això, ¿cómo se llama? Gould, sí, ahora me acuerdo el nombre, un extraordinario antropólogo norteamericano, va a escribir La falsa medida del hombre, que es un libro que yo os lo recomiendo, porque es un libro, es una maravilla, porque es un libro que justamente es una respuesta a este de la curva de campana. Per tant, tenim totes... El feixisme volia liquidar l'herència de 1789, segueix sent tan actual la lluita per una cosa tan senzilla com la llibertat, la igualtat i la fraternitat. Sí. Compreu el llibre, llegiu-lo i feu-lo comprar i feu-lo llegir als vostres amics i coneguts. I un altre dia ens trobem i el continuem discutint. Jo, el meu, bueno, ha sido una impressió una mica... Quedem així, no? Sí, perfecte, per mi perfecte, sí. Molt bé.